Hola! Hola a tothom! Avui farem la dansa de la Marieta cua curta. M'he posat un vestit perquè quedi més bonic. Què us sembla? Aquí arriba la primavera i ens hem de començar a posar roba més lleugera. A veure, farem dues versions. Una serà caminant. Caminant, caminant. Per P3, nens de P3, començarem per vosaltres, sí? D'acord. Els altres nens també ho podeu fer, així us hi aneu acostumant. Mira, diu així la cançó. Primera part. Començarem amb peus junts. Mans agafades a la rotllana. Si no teniu ningú per agafar-vos, mans a la cintura. Val? I començarem a caminar. Però quan digui la cançó... el to? Direm de bon matí. I aquí començarà la primera passa, d'acord? El de bon... Qui ets? De bon matí és quan començarem a caminar. D'acord. Imagina que estem en una rotllana, que així és més xulo, va. De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va a buscar raves i fesols. Aquí, atenció. Va a buscar raves i en el i un peu ja es queda quiet, fesols, i l'altre fa els peus junts. I peus junts. Tornem a fer aquesta primera part, ens agafem de les mans dels nostres companys, vinga, tothom quietet, peus junts per començar. De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va a buscar raves i peus junts. I peus junts. I ens girem cap a dintre la rotllana, que ens puguem veure amb els nostres companys imaginaris. Tornem encara, va, que ha d'anar tots a la vegada aquests peus junts, No podem fer una ara així, l'altra aquí, tots a la vegada. Per això es diuen junts, peus junts. Va, començarem amb aquesta cama d'aquí. És la cama dreta, vosaltres no sabeu encara que és la cama dreta, però és igual, aquesta d'aquí, va. De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va a buscar raves i peus junts. I ara, atenció, farem un salt cap endavant. Salt cap aquí, molt bé, i ara una enrere. Salt cap allà, molt bé. I ara buscarem fent una volta. Les pastanagues busca i busca. I un altre cop salt endavant. Salt cap aquí, endarrere. Salt cap allà. I ara gira cap a l'altre cantó. Les pastanagues per menjar. I ja l'hem fet tota. La fem des del començament? Vinga, va. Estem preparats. Vinga, mans a la rotllana. De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va a buscar raves i fesols. Salt cap aquí, salt cap allà, les pastanagues busca i busca. Salt cap aquí, salt cap allà, les pastanagues per menjar. Molt bé! Ara, per als nens que ja saben fer galop. Pas de galop, doncs és aquest. Galop, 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 galop. Si sabeu fer galop, doncs podem fer la mateixa dansa amb galop. Sí? Fem una vegada. Sí, podem posar-nos enrotllant també per fer galop. Va! De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va a buscar raves i peus junts. Aquí també amb el galop, pom, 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 pom,
tum, pum. I ens ajuntem les dues cames en aquí. Sí? Va, tornem-hi amb el galop. Farem peus junts, llavors ja continuarem. La dansa igual, Quan ja hem acabat aquest tros ja està, el galop ja s'ha acabat. És només aquest començament que és diferent. Els nens que ja en saben fer, que ho facin així. I els nens que no, doncs caminant com hem fet abans. Vinga, hey! Ens agafem i... De bon matí, quan surt el sol, marxa contenta la Marieta. De bon matí, quan surt el sol, va buscar robes i fesols. Sal cap aquí, sal cap allà, les pastanagues busca i busca. Sal cap aquí, sal cap allà, les pastanagues per menjar. Nyum, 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 que bones! Vinga, ja està. Ja podeu practicar tantes vegades com vulgueu. Un petó molt gran. Cuideu-vos. Adéu.